L'atenció primària històricament ha estat una mica allunyada de les urgències i ja d'uns anys cap aquí vam començar a la ciutat de Barcelona a fer uns recursos que els hi diem CUAPs, que són centres d'urgències de 24 hores. Estan oberts tots els dies de la setmana, estan dispersos en el territori, és a dir, molt propers a la població, i una mica la idea que tenim és que la majoria d'urgències que es donen, que són de baixa o moderada complexitat, doncs la gent vingui en proximitat a nosaltres i amb un alt percentatge, més d'un 90%, aquestes urgències poden ser resoltes aquí, de manera que evitem l'ús de serveis d'una complexitat superior. La gent estava acostumada que si s'havia de fer una radiografia, una anàlisi, qualsevol cosa, havien d'anar a l'hospital perquè la primària no oferia aquests serveis. El CUAP actualment sí que està oferint radiologia, està oferint anàlisis de tots aquells paràmetres que poden tenir interès, i aleshores doncs això fa que anem guanyant resolució. Tenim la radiologia simple, que són radiografies de qualsevol part del cos. Tenim els anàlisis de sang, de totes aquelles paràmetres, totes aquelles proves i valors que ens són útils pel diagnòstic immediat d'una patologia urgent. I després també és molt important considerar que en els CUAPs tenim uns espais habilitats perquè una persona que està sent valorada pugui estar entre 6-8 hores, que pot estar rebent un tractament intensiu. Gent que abans ens vèiem abocats a derivar-los directament a l'hospital, doncs perquè no teníem capacitat, doncs ara els hi podem fer tractaments, per exemple, de gent amb bronquitis crònica o de gent amb ofec, de gent amb insuficiència cardíaca, se'ls hi poden passar medicacions en vena o tractaments inhalats, de manera que quan acaben amb aquest termini d'entre 6 i 8 hores, podem prendre la decisió moltes vegades de que vagin a casa perquè han resolt aquesta fase aguda. L'ocupació dels CUAPs és molt variable en funció del dia de la setmana. Els dies feiners tenim una capacitat per assumir molta més població, per atendre molta més urgències de les que realment estem atenent.